Abans d'endinsar-nos al mirall del mar, Jordi Aliguer va fer una petita presentació del ponent que ens faria la xerrada al fons del mar al mirall, Josep Maria Gili. Tot seguit, després de la presentació, a través de les metàfores, el ponent va explicar als assistents les diferents maneres de veure el fons del mar, des de l'interior i des de la superfície. Que et doni inquietud per preguntar-te tu algo que tu coneixes i que aprecis molt i que estimes molt, que és el fons del mar, com li pots transmetre una eina, com li pots donar una eina per poder apreciar algo que no pots veure. El públic també va tenir el seu espai per relacionar-se i establir petites converses de pregunta-resposta amb el ponent al finalitzar la seva xerrada. Gili ve de l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, és biòleg marí i ha investigat en diferents camps de l'ecologia marina des de fa 25 anys. Llavors, evidentment que quan hi ha llum, els boscos, igual que a terra,